matí, mística font, altíssima palmera. Jo conec un retor que va anar al poble, el destinaren en un poble, i quan ell va entrar, diu, ell menjava molt poquet, però el que es va morir, va entrar ell, al conèixer-lo a que menjava tan poquet, el que es va morir diu, així mos ha mort el que menjava tant, i a mos morirà per no menjar. Mare de Déu, que Sánchez... Talleu ahí, talleu. Això diuen que era un país entre la mar i la muntanya, conegut pel bon clima i per l'hospitalitat dels seus habitants, els gormands. Als gormands els agrada disfrutar de les coses senzilles de la vida i els apassiona menjar bé i en bona companyia. Benvinguts a Gormandia! Segons la saviesa popular, de qui farta molt i bé es diu que menja com un canonge. I com la majoria de les dites tenen un origen versemblant, jo ho vull comprovar. Escolta, per favor, l'església de Sant Nicolau? Gràcies! Efectivament, avui comencem el programa al Grau de Gandia. He quedat a dinar amb el rector d'esta parròquia. Espere que no estiga massa ocupat. L'he agafat en plena reunió de treball. No passa res, l'esperaré fora. A més, em sembla que a l'entrada hi havia una dona fent un altre tipus de miracles. Hola, bon dia. Bon dia. Escolta, senyora, quina bona pinta. Sí. Són el que crec que són? Bunyols de carabassa. Així són millors que els de València. Xica! Quan ensenyen en el canal, m'ho diran. Per què? Per què? Perquè tenen més carabassa. Això li ho dic jo ara mateix. Siga bona samaritana i dóna-me'n un grapadet. Que bons. Mentre m'espero que acabi la missa, res millor que una picadeta. Amén. Ave Maria Puríssima, què puc passar? Bon dia, esteu així ja? Com va, senyor rector? Com va la feina? Mira, hem acabat ara la missa i ara, si voleu, us ensenyem lo bonica que és la iglesia de Sant Nicolau, del Grau. Val, però rapidet, que tinc gana. És molt bonica i molt moderna. En 1962, quan es va inaugurar, el mateix arquitecte, Eduardo Torroja, el abuelo de Ana Torroja. Ah, la de Mecano. Va dir que esta església no la valoraran ara, la valoraran d'ací 40-50 anys. Així tenim el soterrament de Maria de los Ángeles Suárez Calderón, la dona de don Vicent Calderón, i ell també, quan va faltar, va ser portat a aquesta església. El de l'Atleti? I el patró de l'església qui és? És el patró dels mariners. Este Sant Nicolau és el verdader Santa Claus. Passa que la gent coneix Santa Claus, però el verdader Santa Claus és Sant Nicolau. Mira, Gormando, ara te vaig ensenyar les dones que estan tots els dilluns així, atenent a la gent que ve a fer les caminates de Sant Nicolàs i oferint-los també, estampes i rosaris per a la gent. I parlar molt. Amparo i Loreto. Parlar molt, perquè viene, chica guapa, vine, mira això. Una estampeta. A la poses diners ahí, guapa. Què vale? No res per la voluntat. Diu, ai, no m'has dit que no res. I així anem. Caram, senyora, això sí que és donar la rèplica. Amparo sap quan Sant Nicolàs es riu i quan està content i quan no. Tu ara entra i el veuràs triste. Ah? Entra i comprova-ho. Ara? Però vine demà i veuràs. Visca Sant Nicolàs! Visca! Rafael, sempre he tingut curiositat per conèixer el codi de les campanes. Normalment funcionem fàcilment. Per exemple, senyals de difunts, de dol, i després ja tocs de missa diària, tocs de missa festiva. Missa diària, missa festiva... I un que no passa de moda? Per exemple, difunts, seria, a veure... Vaja. Tornem a darrere. Senyal de difunts. Que fa 3 clans, que és la senyal que el difunt és home. Si fa 2 clans, és dona. També el qualsevol carrilón també tens l'oportunitat de tocar-lo, com si diguérem,
manualment, fent tu mateixa les notes. Que modern. T'importa que jo... Sí, a veure, si treus una melodia, per lo menos. Per exemple, la sintonia del programa. Escolteu, xiquetes, no us doneu compte que estan les campanes tocant molt a per avui? Don Rafael s'ha equivocat? Té la música de això de Normandia. Ah, carai, la sintonia de Normandia. Això sí és de Normandia ha vingut allí. Carai, que luco! Jo quan toquen en Guadassuar, a Sant Vicent Martí, i la sent perfectament a casa, perquè com visc en aquesta zona que agarra l'aire de cara allí, per el meu balcó se sent perfectament. Ah, sí? Sí, i es veu el campanar estupendament també. Ah, sí. I quan toquen a mort, també fan. A mort, i segons les campanes finals... Si són 2, 3... Home o dona? Això també. I si és un xiquet xicotet... El bala. El bat. Se nota quan toquen a mort. A muntó. Sí. Perquè estàs fent feina per dins de casa i faig... Oi, jo diria que estan tocant a morts. Ara anem a Casa Filo, que és la madrina de Sant Nicolàs d'este any. I allí estarà tota la junta, tots els que perteneixen a Sant Nicolàs, Amparo, Oreto, Salvador, que serà el cuiner, i allí és on han preparat el dinar. Quanta gent! Semblen les 12 tribus d'Israel. Ja estem així. Com va? Estan allí darrere, que estan... Estan allí darrere? Sí, estan fent la paelleta allí. Doncs molt bé. Vale, va. Vaig a pegar una miradeta. Molt bé, vaig a pegar allí vostè. Fins ara, Filo. Pues mira, don Rafael el van conèixer així en esta casa. I va vindre, el don Vicent i don Fernando, que eren els que estaven antes, el van portar a don Rafael i va vindre així a dinar. I estem contentíssims d'estar, de juntar-nos quan hi ha festes, perquè sí que és així sempre en casa de Filo, clar. Sempre és així. Ella té més bon puesto. I la que té la casa pues, millor i la que mos ho passem, pues bueno, mos ho passem bomba. Bueno, ja està el jefe. Com està la cosa? M'han contat a mi que com estaven fent les proves de les campanes i això, Juanitet diu, mira, ai, vull 3 enterros. Han provat tots els tocs de campana. Sí, tots els tocs de campanes ja. Salvador, de què és la paella que dinem avui? Una paella de floricol i baejo. Paella de floricol i abadejo, la paella ideal per a estos dies de Quaresma. I el rector? El cura? Sí. Què m'ha dit? Que com és Rafael? Com és? Si el cura no va al cel, qui té que anar? Bona persona. Que és bona persona. Vol integrar-se en la comunitat, mira per tots. Molt bona persona, molt bona. I bon gourmet, eh? Bueno, i gourmet també. Ho entén també. Entén la paelleta si està bona o si està salada. M'acaba de menjar bé i així en el grau sempre n'hi ha coses bones. És a dir, que la gent tot el que fa és molt bo, no? Ens tenim que cuidar un poquet per no engordar molt, perquè si no, si mengem tot el que ens ofereixen, no podria ser. Això és més entretingut que resar el rosari. Estem preparant les ensalades. Ja està quasi acabat. L'ensalada valenciana. Quins productes es dona el senyor, eh? I a això li falta alguna cosa més? Ara pepinos. Esta és l'ensalada valenciana, que hi ha de tot. Ara I el pebre, no el tret del pebre. Poseu el pepino, que si no hi ha pepino... Poseu pepino, que si no posem pepino... Què porta ahí? On? El davantal? Així és xiquets, que es van fer en salmorra i Sant Nicolàs es va salvar. A veure, què em podria explicar bé aquest miracle? No coneixes aquest miracle de Sant Nicolàs? Doncs no, senyora. Aquest miracle és molt gran. La mare va partir els fills posant salmorra. I Sant Nicolàs es va traure. Però per parts o...? No, tu sencer. I per així, com feu el miracle de sofregir l'abadejo? Sempre la panxeta al revés, exacte. Després, quan ja està calent i només estiga selladet per baix, entonces al girar-ho, una no s'acurruca i la segona, que la pelleta després li dona la gelatineta i és més bon sabor. Ja ho heu sentit a casa? El peix sempre primer per la panxeta. Algú ho pot confirmar? Voluntària? Mira, Está de muerte. Está buenísimo. Després este ja està de salaet, ara es posa en la paelleta i ja no està tan salat. I provar-ho perquè no estiga salada la paella. És que la saladura no falla mai, els anys que fa que en Gormandia en mengem. Mira, Perla, el salassó es comença a fer antigament per conservar tots els peixos
perquè era una manera de que no se feren roïns. Tenim l'abahecho nacional, l'abahecho d'importació. Este se gasta més per fregir i per fer la pasta de mandonguilles. En 24 hores que el tinguem de salat, canviant-li 3 o 4 vegades l'aigua, ho tenim perfecte. I en el cas de que no tinguem que gastar-lo tot, se pot guardar congelat ja de salat. A continuació tenim la hueva de maruca, després tenim la moixama de tonyina, després tenim els arenys fumats, és el peix sencer, després tenim els bonitos secs, que els tenim ahí tallats, es porten així sencers, la estrella, l'anxova. L'anxova en sal és un mos exquisit, sobretot la de la banda, pel meu gust, la banda del Cantàbric, i te les minxes com te les minxes, totes les salabures són bones. Pepa, ja està bé de mirar. Vols que anem a ajudar Salvador? Què va? Li gravo los alrededor perquè no s'acosti ningú a ell. Ell ho té que fer tot. Salvador, vaig a ajudar-te. Raro en este moment no fa falta una xica de 18 anys. De 18 anys, gràcies, Monico. Gràcies per 18. Salvador és un galant. No mos deixa... Ho fa per quedar bé, però què va? Ai, no vols que totes les dones han desaparegut? Crec que totes menys una. No li ho digueu a la meva dona que em mata, eh? El què? Que et travestixes? Pero te favorece, ¿eh? No li ho digueu a la meva dona, eh? Tranquil, si és un pecat venial. Déjale los tacones. Si no me l'espereu, no n'hi ha dolç. Ja s'apanyaré. Mentre tu vas a lo del dolç, jo aprofitaré i aniré a la parròquia perquè tinc els júniors, se'n van avui d'excursió, i així també aniré a veure els de catequesis, i pegaré una miraeta. Així jo aprofite, jo faré acabar el dolç, el cride per telèfon i venim en seguida. Vale, molt bé. Hasta luego. Adiós. Espere, senyor rector, que vaig amb vostè. Amb qui deu parlar ara? Amb Déu? O pot ser amb els capellans de la sèrie, senyor rector? Resulta que el padre Horacio Casañ tenía que haber estado aquí hace 2 horas, pero aún no ha llegado. No te preocupes. ¿Seguro? Vale, gracias. Adiós. Vale, ahora. La veritat és que el rector de la tele aniria a donar catequesi en moto. Déu meu! Però el nostre millor va en bus, que és més segur. Sí, sense parar, d'un puesto a altre. Ara anem, si voleu, continuem. Bueno, vos estranya també veure que tenim així càmeres, no? Que estan filmant-vos, per veure el que sabeu, si sabeu molt del cate o no. Això, a veure qui cateja. Bienvenidos a la fiesta del amor. Bienvenidos, bienvenidos, que nos ha llamado Dios. Bienvenidos a la fiesta del Señor. Són d'un programa del Canal 9 que es diu Gormandia. Feu un saludo a Gormandia. Gràcies, però fer-me la pilota no vos lliurarà de l'examen. Preparats? ¿Pero a qué te refieres? Sí que estem bons. Que anem ja! Què li portaven els Reis Mags al Jesuset? Pienso, oro y mirra. Pinso? Plata. Com? Va, penseu un poc. Oro. Sí? Cienso. Te ho has pensat massa. Quin és el tercer manament? Santificarás las fiestas. Sabudes. Honrarás a tu padre y a tu madre. Ah, no, així no. Clar que no. ¿Santificarás las fiestas? Bé. Quants dinosaures anaven en l'arca de Noé? Va, aquesta és fàcil. Dinos. 1000. Rebot. 2. Ay, señor. ¿Pero no metía animales y personas? ¿De su familia? Clar, aleshores... Pues... 2. No. Es que no había dinosaurios. Toca, una bé. I ara una amb trampa. Mirant-lo de cara, a quin costat de Déu està assegut Jesús? A la derecha. Malament anem. Molt bé, i ara l'última. De quin material era l'estàtua en què es va convertir la dona de Lot? Piedra. Sal. Premi! De porla. Senyor, espere que a Toni li vaig a millor amb el dolç.
Bé, doncs anem a confeccionar un dolç que és el típic del Grau de Gandia. Este dolç comença en una pastisseria que ja desapareguda i se va fer tan popular en aquesta època, així en el Grau, que tot el món, quan veu el tortell en taula, fa «Che, tortell, que bo!». Un dolç on no t'importa trobar-te un cabellet dins, perquè és un cabell d'àngel. Això és un hojaldre, que l'allargarem. No parles en plural, que jo no pense fer res. I el tallarem. Què t'he dit? També hi ha que comprar un bon cabell d'àngel. Nosaltres, quan és l'època, així mos el fabriquem. És molt important que sempre el plec quede a la part de dins, perquè si no és la força de l'hojaldre fa que ell s'infle cap a les vores i entonces queda deformat. Ara anem fent la rosqueta i tenim la bola i fem l'empalme. Este ja tenim uno fet i el tallem. Aquestes obertures s'obriguen ara dins del forn. Molt curiós. Batre dos ous, ho pintem per donar-li brillo. Sabeu que un dolç, si no té una bona cara, no és bonic. I no diu menja'm. Es courem. No te'n menges, no te'n menges, no te'n menges! I ara esperarem uns 25 minuts per a que estigui cuit. Bueno, mentre es coïen, ha preparat una gelatina de poma, que és el que va donar-li el brillo i acabat, que és el que va donar-li el vernís a la peça. I encreme. I ja tenim el tortellet tancat en la caixa. Com un difunt. Preparat per emportar-se per a menjar. Mira quin arròs més bo. Sí, ja veig que teniu molta fe que la paella vos eixirà bé. Encara que no és molt ortodox això de tirar-li l'aigua a poalades. Mare, que bé la riguà! Dinar, 33. Senengüí. L'edat de Crist? Avui són 33. Quina casualitat, ni fet aposta. Tots són de la cofradia. Comptant els retors i vosaltres. Com es nota que són confrares, perquè tot ho fan ben coordinats i sense perdre el pas, com ara parant la taula. Quin ordre. Era un matrimoni que es mor ell i se'n va al cel. I al cap de 3 o 4 mesos se'n mor la dona. I també se'n va al cel. I se'n van passejant per un passillo i en això ella veu l'home i fa «Ai, Pepe! Ai, el meu home!» De eso nada, no nada. Que la iglesia nos va a decir que hasta que la muerte nos separe. Diu, mamá, diu, en el cole me llaman despistado. Dice, calla, niño, vete a tu casa. Dice, padre, me confieso de ser un piroma. Tú eres un hijo de puta. Jo conec a un retor i este retor se va morir d'una cassola d'arròs al forn. Pues perquè l'arròs al forn el feren en molt de cerdo i ell estaria delicat i va ser minxar-se la cassola d'arròs al forn i necessita pagar-la. Quantes vegades de cenas amb 2 sals està el cementerio lleno. Com antes no n'hi havia de tanta cosa, el dia que n'hi havia aquesta cosa s'atracaven i era quan se morien d'una fartar. Tira! Va, deixeu-li lloc a un professional. ¿Quieres jugar? Tu què trobes? He fet més hores als recreatius que a l'escola. Comenceu a resar tot el que sabeu perquè pensem deixar-vos a 0. Tapa, xuta, treu-la! Ei! Ai, no passa res, xe. És que encara estic gelat. Ei, no s'hi val. Fora de joc claríssim. Merda! Ho deixa estar. Així és impossible guanyar, que teniu tots els sants de cara. Joan de cara, no hi ha res. Millor dinem, que això sí que no em guanya ningú. I ara ganeu entre vosaltres i Alçar la mella, com si fora un pas de Setmana Santa. I ara podem tastar-la. Molt bé, ara anem a escudellar i a començar a menjar. Però aire, que eixe pas ens gelarà l'arròs. Té una pinta de la pata.
I l'oloreta? Això sí és l'oloreta. Això és glòria. Bendícenos, Señor, y bendice estos alimentos para que, fortaleciendo nuestro cuerpo, lo empleemos en tu santo servicio. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. ¡Visca San Nicolás! ¡Visca! Y que visca Amparo. Señor, bendice los alimentos que vamos a comer. Que no vengan más, que ya sobramos. Y si vienen más, que vengan comidos. Queda la part de dalt. I això ho tenim que tindre molt clar. Ha d'estar bona perquè així no xerra ningú. Com està, Amparo? Ui, està, Saoret! Ui, està en el seu punt! Está divino. De aquí al cielo. No tingueu tanta pressa d'anar al cel, que abans heu de tastar el dolç. Després ja es pot morir qui vulga. Pa mi n'hi ha prou, ara. I jo! Pa mi n'hi ha prou. No t'assentes, que pa dir-te la passada que en el corazón m'apreta, igual tinc que estigues dreta com si vols estar sentat. Con que escucha, vida mía, el movimiento tan salao, el cariño embelesao que yo sent des d'aquell dia. Levanté la faz serena, encantat, estrella mía... No, espereu-se. Ahí me se n'ha anat. Ai, poeta, acorda't la bragueta. No passa res, continua que tens l'auditori entregat. Això és coses del directo. Lo siento. I esta és la història galana d'este pobre llauraor que està morint-se d'amor per una rosa hortelana. Ara sí, això sí que és teatre i no el que fan els jugadors de futbol. Ai, calla, que la funció continua. A beber y a cuidar las copas del licor. El licor, ese vino que hará olvidar las penas del amor. Las penas del amor. Bé, deixem este moment de programa del José Luis Moreno i anem a fer-nos la foto de record. Visca Gormandia i... Visca Sant Nicolás! Visca! Sembla la taula de la Santa Cena. Adéu, família. Ha sigut un plaer d'este món dinar amb vosaltres. I si em convideu, vindré a les festes del vostre patró. Però jo no vull que te'n vagis. Vull que t'emportes un record de Sant Nicolàs. Per almenys l'estampeta. Molt agraït, Amparo. Mira, intercanvi de cromos. El teu Sant Nicolau pel patró del nostre programa, Sangonera. Pues bé, no el conec a l'home, però... Com que no? Mira, segur que la cara et resulta familiar. Visca Sangonera! Patró dels gormands. Jo porte la senyora Pepa, la Mare de la Salut, Santa Gema, el Cristo de Madrid, que estan tots expuestos. Carmen Pérez porta mitja Bíblia. Carai, que bolsó, Carmen. Ai, si té que portar totes les estampes. Això no serà el cipo. Mira, encara m'has oblidat una altra que està animada. Ai, la Mare de la Salut. La de Sevilla, esa que te dia, ¿no? La Virgen de la Esperanza. ¿Ese no es un novio que tenías? No, el novio ese que tenía no l'ha portat. Beata Inés, on te quidren ves? Ajuda'm a posar el filet dins de la ulla de la màquina. Pam, la ulla ha passat. Visca Sant Nicolàs! Visca!